Sembla que de les promeses per fer dels cultius transgènics un sistema per lluitar contra les plagues i combatre la fam al món, no n'ha quedat res. Les multinacionals s'han agafat el control del negoci i se n'han descobert els perjudicis mediambientals i per a la salut. Per això, el grup parlamentari mixt a instàncies del PSM Els Verds presentarà una moció al Senat per demanar més control sobre aquest tipus de conreus. En concret, se sol·licita que es paralitzi la modificació genètica de les llavors, que s'elaborin unes normes per evitar que aquests cultius afectin els tradicionals i que se n'estudiïn els riscs mediambientals i que, si hi ha hagut modificació genètica, que almenys aparegui a l'etiqueta del producte. La moció es presentarà el mateix dia que Greenpeace publicarà un informe de 400 experts en la matèria on es detallen els efectes nocius dels transgènics. Si aquí caim en mans d'aquestes grans empreses multinacionals que mos venen sa llavor i que tenen el monopoli damunt sa llavor i que després mos han de vendre es plaguicida i tenen el monopoli damunt es plaguicida i exactament en herbicida, aleshores estem totalment venuts i sense cap possibilitat de sobreviure l'agricultura com l'hem entesa fins ara.